Tal? Bon dia a tots i a totes. Avui és el grup parlamentari socialista Units per Avançar. Us volem informar, us volem fer dos apartats en aquesta roda de premsa. El primer que té a veure amb les mesures sobre la restauració que s'estan prenent i que s'han pres per part del govern de Catalunya, i per l'altre també sobre alguns dels punts socials que tindran lloc en el ple d'aquesta setmana. En primer lloc, dic que demà a la sessió de control al govern preguntarem al govern sobre aquestes mesures que s'han pres d'ajut al sector de la restauració. Segons la PIMEC, en aquests 15 dies els sectors dels bars i de la restauració han perdut al voltant de 780 milions d'euros. És una situació d'aquest tancament que ha afectat a 200.000 treballadors i treballadores al conjunt de Catalunya i, per una banda, tenim la proposta del govern d'un ajut de 40 milions d'euros que nosaltres considerem que és absolutament insuficient. Només cal recordar l'ajut que es va posar en marxa per a persones en risc d'exclusió social el mes d'abril, que era de 20 milions d'euros i que es va esgotar en qüestió d'hores. Per tant, nosaltres amb aquesta afectació de 200.000 treballadors i treballadores posar un ajut de 40 milions d'euros ens sembla absolutament insuficient. El govern ha presentat un nou decret per fer front a aquesta situació, un decret que vol que els arrendadors i els arrendataris es puguin posar d'acord a la reducció del preu del lloguer i, si no, serà la pròpia Generalitat qui faci una reducció del 50%. Nosaltres tenim alguns dubtes sobre la legalitat d'aquesta mesura i, entre altres coses, el que sí que veiem és aquesta intenció que el govern vol eixugar la seva responsabilitat en els particulars a través d'un decret i en el govern d'Espanya a través d'una carta. Exigim que el govern posi en marxa mesures de compensació econòmiques directes al sector de la restauració que tant estan patint, que es deixi d'enredar amb mesures que són complicades, que no arribaran a tot el conjunt del sector afectat. Aquí hem de deixar o deixar de banda aquest decret aquells negocis amb propietaris que tenen el local en propietat i que no ho tenen al lloguer. Per tant, estem parlant de mesures que no afectaran a tot el sector i que ens sembla que a través de mesures directes, clares, transparents i ràpides, que és el que necessiten els treballadors i treballadores del sector de la restauració, és com s'ha de fer front a aquesta situació que en aquests moments és d'emergència cap a un sector que s'ha vist en aquests moments tancat per les qüestions de restricció sanitària. I, per tant, el que volem és això, claredat a la mesura, ajuts, compensacions directes que arribin al conjunt del sector, que arribin a tots aquells que ho estan passant molt malament i que no ens enredem en mesures que són complicades des del punt de vista del suport legal i que, a més, sabem que no arribaran a tots aquells que ho necessiten. Per altra banda, també preguntarem al conseller Puigneró sobre els motius pels quals Catalunya és l'única comunitat autònoma que no ha posat en marxa l'aplicació Radar Covid. Vam demanar la compareixença del conseller Puigneró a la Comissió de Polítiques Digitals i Administració Pública. Ho va demanar el grup parlamentari socialista Units per Avançar. El conseller Puigneró va dir que no vindria a aquesta comissió a donar explicacions, entre altres coses perquè aquesta proposta no havia estat aprovada. Val a dir que moltes altres vegades aquestes propostes s'aproven i es substancien en la mateixa comissió. El conseller no ho ha volgut fer i, per tant, el que farem demà és preguntar-li a la sessió del control per què Catalunya continua sense tenir aquesta aplicació en marxa. I també voldríem fer referència al contingut social que li hem volgut donar al ple del Parlament en aquests dossiers que tenim per endavant. Dimecres a la tarda presentarem les conclusions de la Comissió d'Estudi de Millorament de les Condicions de Vida de la Gent Gran. Val a dir que existeix un gran consens entre els diferents grups parlamentaris sobre quines haurien de ser les mesures per fer aquest millorament de vida de la gent gran. Coincidim en la necessària participació, en l'increment de la participació de la gent gran en la vida política de Catalunya, també d'un impuls pressupostari pel que fa a les polítiques de gent gran, i un nou model residencial. Sobta veure com hi ha un cert consens entre totes les forces polítiques sobre quin ha de ser aquest nou model residencial a Catalunya, però les poques passes que el govern està donant en aquesta línia. Des del grup parlamentari socialistes Units per Avançar, nosaltres hem defensat sempre la possibilitat que la gent gran pugui romandre a casa fins que el seu estat de salut els obligui a passar un recurs residencial. Això vol dir
que cal millorar i reforçar el servei d'atenció domiciliària, amb més hores d'atenció, amb més professionals, també amb millors condicions laborals per part de les professionals que són les que fan efectiva aquesta tasca, fonamentalment, de com el sistema social i sanitari ha de treballar de manera conjunta. S'ha de poder tenir el dret a l'assistència sanitària pública, estiguis on estiguis, ja sigui a casa teva o ja sigui a les residències. Volem residències amb qualitat per poder viure, però també amb una vinculació directa amb els serveis sanitaris. I per això cal revertir la privatització que en aquests moments es produeix a Catalunya dels serveis sanitaris a les residències, una cosa que el nostre grup parlamentari ja va aprovar en anteriors plens, el mes de juliol, i que encara no s'ha portat a terme, o lluitar contra la soledat no volguda, o fer front, per exemple, a un aspecte de futur que ja veiem que vindrà. Des del punt de vista dels recursos residencials, en aquests moments hi ha moltes persones grans que viuen en pisos de propietat. Això no passarà en els propers 20 anys. Trobarem gent gran que estarà vivint en pisos de lloguer i, per tant, hem de començar a prendre mesures per preveure quines han de ser les polítiques de protecció social que pugui tenir la gent gran en el futur en relació també al manteniment de la seva llar. No? Lluita contra la violència que pateix la gent gran, formació continuada. En definitiva, hi ha molts aspectes que trobem que són interessants, que recullen aquestes conclusions que posarem a votació i que esperem que siguin tingudes en compte pel Govern de la Generalitat. També el proper dijous a la tarda el nostre grup parlamentari interpel·larà el conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, el Chakir El Homrani, perquè volem posar de relleu quina és la situació de la llei de dependència a Catalunya. S'han fet públiques algunes dades en els darrers mesos. Catalunya inverteix en aquests moments 588 euros menys del que invertia l'any 2009, és a dir, des de l'any 2009 fins ara hi ha hagut 4.124 milions de retallades en polítiques socials. A més, Catalunya és la comunitat autònoma que més està trigant en revertir aquestes retallades que es van fer durant els anys de crisi. Catalunya disposa de la llista d'espera d'atenció a la dependència més alta d'Espanya. Hi ha en aquests moments més de 76.253 persones que estan esperant una prestació per dependència i en el ritme de resolucions que portem en els darrers 3 anys, Catalunya trigaria 6 anys en neutralitzar aquesta llista d'espera. En l'àmbit de la residència, segons dades de la Generalitat de Catalunya, del mes de març de l'any 2020, d'aquest mateix any, 19.866 persones grans esperaven entrar a una residència pública. Només en un mes aquestes dades van arribar fins a les 20.592, ja que era impossible fer ingressos a les residències públiques donada la situació de Covid. I davant tot aquest panorama que exposarem al conseller, nosaltres també volem denunciar que el govern no està pagant a les residències de la tercera edat a Catalunya. Porten sense cobrar els mesos de juliol, agost, setembre i ara també es trobaran sense cobrar el mes d'octubre. El govern no fa efectius els seus propis compromisos, els que ells mateixos van adquirir amb el sector, tenint diners per fer-ho. Cal recordar que Catalunya ha rebut 3.200 milions d'euros durant tots aquests mesos de Covid per fer front a les situacions, tant des de l'àmbit de salut, educació, però també des dels serveis socials, i per tant, tenint els diners, és incapaç de pagar justament els seus propis compromisos. A banda d'aquests impagaments que es produeixen del decret o que es deriven del decret que es va aprovar el mes de setembre i que incrementaven les places per persona atesa a les residències, que no han cobrat cap ni una de les residències de Catalunya, el 80% de les residències de Catalunya tampoc ha cobrat aquells llits que han quedat buits després de que els residents hagin mort per diferents qüestions i que no han pogut ser ocupats per altres residents. Aquests llits s'han pagat en el cas de les residències de gestió directa i en les residències i en els casos de les d'algunes de les places concertades, però no s'ha pagat en les prestacions vinculades a residències ni en les places col·laborades. És a dir, en aquests moments el 80% de les residències de Catalunya encara té per cobrar una part molt important, insisteixo, dels mesos de juny, juliol, agost, setembre i també d'octubre. Amb aquest panorama, les residències algunes s'han plantejat fer ERTEs, no poden fer ERTEs perquè són un servei essencial i, a més, perquè estan compromeses en fer front
a la Covid dins de les pròpies residències, però hi ha moltes d'elles que no podran pagar les nòmines aquest mes dels seus treballadors i treballadores. Per tant, el que demanem és que el govern deixi, com fa amb altres decrets, d'enredar, que pagui allò que els hi deu, que pagui allò que s'ha compromès, perquè té els recursos per fer-ho i perquè crec que se'ls ha d'exigir l'abisme celeritat que exigeix també i que exigim tots plegats als centres residencials per fer front a aquesta Covid-19. I nosaltres, i amb això acabo, davant aquesta situació, el que volem proposar doncs, és establir la teleassistència com un dret subjectiu per a aquelles persones dependents que no visquin en recursos residencials, que el govern pagui, i això serà una exigència que farem tot el que deu a les residències i als serveis residencials de Catalunya, reprendre totes les valoracions del grau de dependència que es van deixar de fer durant la Covid-19 i que fan només que augmentar la llista d'espera per accedir a aquestes prestacions, reduir la burocràcia des del moment que es demana la prestació per dependència fins al moment que es dona, com han fet altres comunitats autònomes i com també ha indicat el govern de l'Estat, i fer un pla de xoc per reduir aquestes 76.000 persones de catalans i catalanes que es troben en llista d'espera per accedir a una prestació per dependència. Ho deixo aquí i estic a la seva disposició per les preguntes d'aquests temes o d'altres que considerin oportunes. Bon dia, Raül. Tenia un parell de qüestions. La primera, sobre la mesura del toc de queda. Què us sembla des del PSC, aquesta mesura que s'ha implantat a algunes ciutats de França, que avui la Comunitat de Madrid ha demanat al govern espanyol que s'implementi a tota Espanya? M'agradaria saber què us sembla. I per altra, encara queden mesos, però ja se'n comença a parlar sobre les cavalcades de Reis. Si amb la situació sanitària s'haurien de fer, s'haurien d'adaptar, com ho veieu? Gràcies. Doncs, respecte al toc de queda, jo crec que les mesures que s'han prenent per part del govern de l'Estat o del govern de la Generalitat van en relació al que els experts i experteses ens han dit que s'ha de fer. Jo crec que tot s'ha de mesurar bé en el temps que toca, s'han de prendre les decisions que toquen en el moment concret de la situació. Crec que avançar-nos a possibles mesures és generar més neguit a la població. Jo crec que en aquests moments ens hem de centrar en rescabalar les conseqüències d'aquells sectors que en aquests moments estan patint les conseqüències d'aquestes mesures actuals, les aprovades. El cas de la restauració és un. Necessitem que la gent entengui, que el conjunt de la ciutadania entengui que si es pren una mesura d'aquestes característiques tindrà darrere un govern que pugui eixugar les conseqüències negatives que pugui tenir per a aquest sector. I, per tant, plantejar escenaris de futur, que no es pot descartar cap escenari de futur, però plantejar-los en aquests moments contribueix, sota el nostre punt de vista, a generar més neguit a la població. Sobre el tema de les cavalcades de Reis, exactament el mateix. És complicat fer entendre a la gent que la mateixa setmana que es tanquen els bars i restaurants s'obri el debat de si hi haurà o no hi haurà cavalcades de Reis. Tant de bo hi hagi cavalcades de Reis, perquè això significarà que la situació de la pandèmia al mes de gener millorarà. Però en aquests moments jo crec que cal prendre les decisions en funció de la situació que tenim en aquests moments i encetar debats d'aquest tipus crec que no contribueixen ni molt menys a la seguretat de la pròpia ciutadania davant una situació d'incertesa i a la claredat que jo crec que han de demanar per part dels seus representants públics. Alguna pregunta més, no? Doncs moltes gràcies.